Doncs bona tarda, ja estem, més o menys estem tots, si ve algú més l'aniré acceptant. Bona tarda, avui és l'últim dia del Festival del Llibre Sefer. Va començar el 7 de novembre i durant tota aquesta setmana hem tingut sessions cada dia i avui tindrem doble sessió. Començarem amb la sessió de la poesia de Salvador Espriu, traduïda a l'hebreu. El títol que ens han donat la Marta Castillón i l'Itairon és Els músics cecs i ens presentaran una mica les traduccions i les publicacions. Posa't aquí. Poemes. Jo ara presentaré breument, perquè ja és una mica tard, a ells dos i després els hi passo la paraula. Jo ja em quedo darrere. Després, si voleu fer alguna pregunta, podeu fer-la al xat. Si voleu, també podeu amb el micro. Cap problema. Primer de tot, volem donar les gràcies també als voluntaris que estan sempre ajudant-nos a que tot això tingui lloc i també als patrocinadors de Sefer, que són l'Ajuntament de Barcelona, l'Associació de Relacions Culturals Israel-Catalunya, Club Editor, la Fundació Schusterman i la Universitat de Barcelona. Poses aquestes cares de cada llengua. També us demanem que si podeu apagar el micro tots i així només sentim els ponents. Moltíssimes gràcies també a tots els ponents que gràcies a ells hem tingut aquest Sefer d'aquest any i de tots els anys. I ara ja, Marta, et deixaré a tu, faig una breu biografia de la Marta i us dono la paraula. La Marta Castillón Andreu és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona i correctora lingüística. Va començar a estudiar hebreu amb el traductor i poeta Itairon, amb qui ha col·laborat amb la traducció d'alguns autors com Salvador Espriu o Aaron Appelfeld. Actualment continua els seus estudis d'hebreu i literatura israeliana al Rosen School of Hebrew i Universitat Hebrea de Jerusalem. Ha traduït de l'hebreu al català poesies d'autores com Raschel, Zelda, Yona Wallach, Lee Goldberg, entre d'altres, i va participar en la passada edició del Sefer amb una sessió increïble sobre el diari del gueto de Janusz Korczak. Marta, si tu vols presentar Itairon, et deixo ja la paraula. Gràcies, Barda, i bona tarda a tothom. I gràcies per compartir aquesta sessió del Sefer amb nosaltres. Doncs, com tu has dit, Barda, l'Itai va ser el meu primer professor d'hebreu. Amb ell vaig començar a escriure i a llegir, en hebreu, clar. I amb ell, també, gràcies a ell, també em va introduir en la literatura israeliana moderna. I bé, crec que l'Itai a dia d'avui és el traductor més prolífic de la literatura catalana a l'hebreu, amb una bona motxilla de traduccions, des de la Montserrat Abelló, passant per molts d'altres, el Gabriel Ferrater, Mercè Rodoreda, que va acabar traduint la novel·la Mirall Trencat, Manuel Forcano i tants d'altres que em deixo. I bé, la idea d'aquesta sessió és fer-ho conjuntament amb l'Itai. Nosaltres comentarem una mica tot aquest procés de traducció del Salvador Espriu a l'hebreu i també volem aprofitar per comentar-vos quins aspectes de la literatura de Salvador Espriu creiem que poden ser interessants per al públic lector d'Israel. Pensem també que és una fita molt important, aquesta traducció dels poemes de Salvador Espriu, perquè Salvador Espriu és un dels grans escriptors de la literatura catalana del segle XX, fins i tot alguns el consideren el poeta nacional de Catalunya.
té una certa projecció internacional, és a dir, la seva literatura ha estat traduïda a diverses llengües, però encara ens faltava l'hebreu, la traducció a l'hebreu. L'edició que ha sortit publicada i que ja es troba a les llibreries d'Israel és una edició bilingüe, català-hebreu. Ara us l'ensenyo, a veure si la podeu veure bé. Aquesta d'aquí. És un recull de 130 poemes que ha traduït a l'Itai, però en realitat l'Itai va traduir molts més poemes que els que han acabat sortint editats. Suposo que els criteris editorials /mercantilistes han fet que alguns d'aquests poemes s'hagin quedat al calaix. Jo he escrit el pròleg i és un pròleg sobretot pensat per presentar el perfil de Salvador Espriu a un públic lector israelià, que probablement no en té massa idea de qui és Salvador Espriu ni en quin context el situem. I ara l'Itai us comentarà com va néixer aquest projecte de traducció i quin és el sentit del títol, Els músics cecs. Li passo la paraula a l'Itai. Itai, t'has d'activar el micro. ¿Ahora? Arnau. Vale. Marta, no volies fer un breu repassar una mica la biografia d'Espriu o com? No sé si. Sí, que la biografia de l'Espriu l'aniré esfilegar-se en funció de les preguntes que et faré, tal com ho teníem previst. Vale, perfecte. Doncs respecte al projecte, aquest projecte, com va començar, de qui era la idea i tot això, doncs el juny de 2017 em van convidar a Jerusalem per participar en la presentació del llibre Una casa on vaig estimar algú, de Manuel Forcano. Una antologia de poemes que vaig triar i traduir durant, crec que des de 2008 i fins a 2014. Va ser una feina llarga. L'acte formava part de la Fira del Llibre de Jerusalem, on també van convidar a Manuel Forcano. El poeta, que aleshores era el director en cap de l'Institut Ramon Llull, va arribar acompanyat de treballadors de l'Institut que volien trobar-se amb editors israelians per donar-los a conèixer la literatura catalana actual. Doncs jo vaig assistir també a una trobada entre Rafael Weichert, l'editor de Keshev LeShira, una editorial israeliana, i una representant de l'Institut. I precisament allà va ser on va sorgir la idea de traduir algun altre poeta català, ja que l'editorial Keshev LeShira, que només publica poesia d'arreu del món, i havia publicat la traducció de poemaris, per exemple, de Joan Margarit, no és la meva traducció, però i de Montserrat Abelló, que sí que és la meva traducció. I l'editor, Rafael Weichert, que havia llegit la poesia d'Espriu en anglès, em va proposar assumir el projecte de traduir a Salvador Espriu a l'hebreu. I he de reconèixer que a mi traduir poesia em relaxa.
hi ha gent que necessita fer migdiada. Jo soc feliç traduint un poema. En tornar a Barcelona vaig mirar si entre les traduccions que he anat fent amb el temps hi havia poesies d'Espriu. I vaig veure que en realitat ja en tenia 30 traduïdes. Així que podia seguir amb poemaris com Les Hores i amb el Cementiri de Cinera. La meva intenció inicial era incloure 10 poemes de cada obra, però durant el procés m'adonava de la extraordinària, de debò, extraordinària qualitat dels poemes i pensava que seria lamentable renunciar de tants altres. Doncs vaig decidir que els triaria més endavant. Un amic meu, Roni Somek, que és poeta i pintor, li vaig demanar que llegís la traducció i si tingués alguna idea de quin títol es pot posar-hi, doncs em va proposar el títol Els músics cecs. A mi em va semblar interessant, encara que en aquell moment... Este es el resultado principal de la búsqueda. És el meu telèfon, perdó. Doncs dic que el títol Els músics cecs em va semblar interessant, encara que en aquell moment jo no sospitava el sentit que cobraria tot plegat, perquè la protesta civil encara no s'havia desfermat a Israel. Avui queda clar quan els artistes, actors, directors i personalitats de la cultura s'han quedat sense feina. El títol, però, crec que podria tenir més força si el vinculava a un altre poema d'Espriu. El poema que es diu Els captaires, que vull llegir només la primera estrofa, i es diu així. Al voltant de la meva autoritat, la roda essencial dels necis i la sang, on s'endregen tristos amors, tot l'odi contra vençuts i amos. I de debò, aquesta estrofa representant molt bé el govern actual del meu país natal, i puc dir que puc imaginar-me músics acompanyant Benjamin Netanyahu, que és el president del govern d'Israel, que com Neró segueix tocant el violí quan el seu país crema en flames. Sí, seguint una mica amb tot aquest procés de traducció, evidentment traduir no és fàcil, però la traducció poètica encara ho és menys, no? Perquè has d'abordar el llenguatge poètic i això sempre acaba suposant un obstacle. Jo us puc assegurar que tot el procés de traducció d'aquests poemes de l'Espriu no ha estat un treball gens fàcil, perquè sovint la poesia de Salvador Espriu s'ha percebut com una poesia hermètica, una poesia plena de referents culturals, que veuen de diferents fonts, de la Bíblia, del Tanakh, de la mitologia clàssica, de la mitologia egípcia. A més, tota la seva literatura, no només en poesia, també en teatre, en narracions, Salvador Espriu construeix un mapa literari molt personal, amb creació de topònims literaris propis, com és Cinera,
la mítica cinera, que és l'anagrama d'Arenys, Arenys de Mar, al revés, perquè la família Espriu és d'Arenys de Mar, topònims com Conilòsia, que és la terra dels conills. Ell també construeix com una mena de codis poètico-literaris, amb contingut simbòlic com el jardí dels 5 arbres, el marbre, els xiprers. Un altre anagrama que fa servir és Salom, que és el segon cognom de la mare de Salvador Espriu, que és Moles. I també fins i tot personatges que Salvador Espriu va anar coneixent al llarg de la seva vida o persones, millor dit, que Salvador Espriu va anar coneixent al llarg de la seva vida, acaben sent personatges d'alguna manera literaturitzats i que apareixen tant en la poesia, l'àvia Montala i altres personatges. Amb la qual cosa, clar, llegir poesia de Salvador Espriu requereix un cert esforç intel·lectual per part del lector, per entendre, per desxifrar, per interpretar. El mateix Salvador Espriu va afirmar: la meva poesia pretén ser difícil però clara. I ara l'Itai ens comentarà una mica aquests obstacles, aquests entrebancs, aquest repte de traduir Espriu a l'hebreu. Doncs abans de parlar de la traducció específicament de Salvador Espriu, cal comentar algunes coses respecte a la traducció de poesia en general, que puc dir que és més exigent, especialment per la necessitat de cuidar la forma de l'obra. És a dir, per exemple, l'ordre dels versos no sempre es pot mantenir fidel a l'original. És a dir, si hi ha una frase que s'estén uns quants versos, doncs cal traduir la frase i després tornar a dividir la frase en versos que no sempre coincideixen amb l'ordre original a l'obra que tradueixo. Després, cal comprovar si el text està rimat i, si és el cas, quina rima és. Quan parlem de rima, normalment parlem de A, B, C, D. És a dir, que cada lletra representa un vers del poema. A és el primer vers, B el segon, C el tercer i més. I la rima pot ser, per exemple, A, C, B, D o B, A, B, C, D, o si es tracta només d'una rima parcial. No sempre es pot conservar, tot i que he de dir que l'hebreu és una llengua fàcil de fer rimar. Després, cal comprovar si el text està escrit en algun ritme. I quan parlo de ritme, vull dir no ritme qualsevol, sinó ritme prosòdic. Per exemple, en català s'escriu molt en versos decasil·làbics. És a dir, que es compta les síl·labes del vers i es compten només síl·labes, com es diu, Marta? El recompte sil·làbic de versos en poesia catalana sempre es compta fins l'última síl·laba tònica de cada vers. Sí. Però es compten només síl·labes tòniques, no? Al final de cada vers, l'última síl·laba que es comptabilitza és l'última síl·laba tònica. És a dir, si una paraula és aguda, es compta fins l'última síl·laba. Si l'última paraula d'un vers, una paraula plana, és fins la penúltima, i si és esdrújula, fins la penúltima.
I en realitat aquest ritme s'utilitzava en hebreu medieval, però a l'hebreu modern queda gairebé impossible de reproduir. Ara, si parlo dels principals reptes de la traducció d'Espriu, doncs hi havia frases enigmàtiques que no queda clar on comencen i on acaben. De vegades hi ha poemes circulars que comencen i acaben amb la mateixa paraula. I no es podia respectar la mateixa paraula tant al començament com al final del poema. Hi havia paraules amb múltiples significats. Després hi havia també noms de plantes desconegudes a Israel per la senzilla raó que no hi creixen i que obliguen a buscar-ne d'altres que tal vegada tinguin el mateix color, per exemple. Me'n recordo com a mínim d'una planta que es pot dir. Però de regla general es pot dir que la traducció, qualsevol traducció, és com una persona. Si és fidel, no és bonica. I si és bonica, segurament no és fidel. En general, m'estimo més un vell poema comprensible que compleixi el cor i que atrapi el lector en una llengua de destinació que no pas un que s'adhereixi fil per randa a la versió en llengua original. Sí, per altra banda, potser molts de vosaltres també sabeu que en la literatura de Salvador Espriu sovint fa uns certs paral·lelismes entre el poble català i el poble jueu, en el sentit de ser dos pobles històricament perseguits. I, per exemple, com he dit, les referències culturals són moltes, però les referències a la Bíblia, en la literatura d'Espriu, són un element, un element recurrent, tant en poesia com en les narracions que escriu, com en el teatre. Abans us he parlat d'aquest mapa literari que construeix Salvador Espriu, i en aquest mapa literari que construeix Salvador Espriu hi ha un lloc nuclear i també recurrent que és Sefarat, i que és el mite de Sefarat. També quan us he parlat de l'anagrama del segon cognom de la seva mare, Salom, d'alguna manera suposo que també hauria jugar amb l'ambigüitat de la paraula hebrea Shalom. De fet, i ara sí vaig introduint alguns aspectes, com em demanava l'Itai de la biografia de Salvador Espriu, Salvador Espriu, cap al 1922, ell va néixer el 1913, per tant era un nano d'uns 9 anys, va passar el xerrampió, ell i alguns dels seus germans. En el cas de Salvador Espriu va tenir unes complicacions més greus que li van afectar el camp respiratori i el van obligar a fer un repòs absolut durant 3 anys. Doncs aquest Salvador Espriu nen es va dedicar a fer unes lectures, diríem, del tot inapropiades per un nen de 9-10 anys. Va llegir el Quijote de Cervantes, va llegir Shakespeare i es va llegir tota la Bíblia. Llibre que considerava el millor llibre escrit per la humanitat. Clar, suposo que abans era un altre context i per sort els nens no tenien l'addicció al mòbil com tenen ara. Fruit d'aquestes lectures, perquè us en feu una idea, amb 16 anys ell publica el seu primer llibre en castellà i li posa per títol Israel. Fruit, com dic, de la impregnació que va fer de la lectura de la Bíblia.
L'any 1933 participa en un creuer que va organitzar el govern de la República Espanyola, un creuer pel Mediterrani, un creuer cultural, on hi van participar uns 188 estudiants, molts de la Universitat de Madrid, altres de la Universitat de Barcelona, amb professors també universitaris. Era un creuer cultural pel Mediterrani, que va durar uns 47-48 dies, i van visitar Tunísia, Alexandria, Egipte, Israel, Turquia, Grècia, Itàlia. Aquest creuer va sortir del port de Barcelona amb una nau que es deia la Ciutat de Cádiz i que pertanyia a la companyia Transmediterrània. Insisteixo, era un creuer cultural, no us penseu ara que porteu la imatge mental dels creuers, jo que sé, que organitzen Costa Caribe. Tenia tot un altre aire i uns altres objectius. I en aquest creuer anava acompanyat d'alguns dels seus companys i amics de la Universitat de Barcelona, com l'Amàlia Tineo, la Mercè Muntanyola i sobretot el seu company d'estudis a la Universitat de Barcelona, amic i germà, el poeta d'origen mallorquí Bartomeu Rosselló Pòrcel. Quan vam fer visita a Salònica, Salvador Espriu va tenir l'oportunitat de conèixer la comunitat jueva sefardita de Salònica. Hi ha alguna foto que es veu ell, amb aquests amics que he comentat, retratat amb una família jueva sefardita, i amb ell li va semblar que sentia algun rastre de judeu català. Però, evidentment, això tampoc s'ha pogut comprovar. A més, desgraciadament, ja sabem que la comunitat jueva sefardita de Salònica pràcticament va quedar exterminada a Auschwitz. Cap al 1947-1948, Salvador Espriu escriu una obra de teatre que li posa per títol Primera història d'Ester. És a dir, agafa la reina Ester com a símbol de la resistència del poble jueu davant de l'extermini. El que passa que ell el que fa és creuar la història bíblica, l'entrecreua amb el mite de Cinera i li dona una perspectiva més aviat grotesca, però el que fa a Primera història d'Ester, Salvador Espriu, és com un testimoni i un homenatge a la llengua catalana, que en el context del franquisme estava en una situació de perill, de risc. I fa un treball immens de lèxic, de fixar paraules, dialectalismes, paraules del caló català. I ell mateix, en uns versos, diu: hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, com si realment fos un midraix, la importància dels noms, la importància de la transmissió de la memòria. I parlant també amb l'Itai d'aquest tema, a mi aquests versos sempre em recorden i els associo a uns versos de la poeta israeliana Zelda, que diu Lehol ish yeshem shenatan Elohim, és a dir, tothom té un nom que li ha donat Elohim i sempre el recordo. I ara m'agradaria que l'Itai ens comentés una mica com veu aquest paral·lelisme entre el poble català i el poble jueu des del punt de vista de la literatura d'Espriu. Doncs dic que és una bonica idea de debò. I queda ben clara en uns poemes on fa servir motius jueus. Hi ha motius cabalístics, hi ha referències al Temple de Jerusalem o de vegades fins i tot empra paraules hebrees que em va suposar un repte traduir, ja que queda clar que Espriu no dominava l'hebreu. Però sí que es pot veure motius com el temple
de Jerusalem, el cel de Jerusalem, què més? Ara no me'n recordo gaire, però... Per exemple, Itai, aquell poema que comença, que al final no sé si es va incloure a l'antologia, comença Ish, Isha, te'n recordes? Sí que està, Sí, que està inclòs, sí. efectivament. Però clar, Ish i Isha és fàcil de traduir, però per exemple a la Pell de Brau té un poema on apareix una paraula que deu ser en hebreu, que està escrita amb H-A, B baixa i B baixa. I això què vol dir? Vol dir Aviv, que és sense H, o vol dir Haviv, que és amb H. I ara què? Com es pot traduir aquesta paraula? Més o menys així, no? Molt bé. També clar, una de les dificultats en tot aquest procés de traducció, crec, o una dificultat afegida, a part d'aquests codis poètico-literaris que sempre estan presents, és el fet que la literatura d'Espriu, especialment la poesia, és una poesia que no la podem deslligar d'un context polític molt concret, que és el franquisme. I com sabeu, després del 1939 doncs, hi ha un èxode massiu de famílies de polítics intel·lectuals, d'escriptors, de camí cap a l'exili, precisament per fugir de la dictadura de Franco i de les seves polítiques repressives. Molts escriptors, no cal que ara faci el llistat, Mercè Rodoreda, Pere Calders, Pere Quart i tants d'altres, se'n van a l'exili. Alguns, malauradament, per no tornar. Què fa Salvador Espriu? Salvador Espriu opta pel que es coneix l'exili interior. És a dir, ell no va marxar, ell es va quedar aquí. Ell creia que quedant-se aquí també era una opció de resistència cultural i de resistència a la llengua catalana, i no sé si coneixeu l'anècdota que a partir de llavors es va vestir, diríem, amb la indumentària de dol, és a dir, es va vestir amb una camisa blanca i una corbata negra, en senyal de mort i en senyal de mort civil, per tal com havia quedat el seu país després de la desfeta de la guerra civil. Cal afegir també que el seu amic i el seu company, el seu germà, com diu ell, Bartomeu Rosselló Pòrcel, també es mor prematurament. De manera que tots els somnis i tots els projectes de Salvador Espriu, que havia de ser un futur professor brillant d'història antiga a la Universitat de Barcelona, especialitzat precisament en egiptologia, doncs tot aquest món s'enfonsa. Cap a la dècada dels 60, aproximadament, la poesia de Salvador Espriu comença a tenir una certa projecció, comença a ser coneguda, comença a ser popular, perquè hi ha un cantautor, que és el cantautor Raimon, que musica els seus poemes. I aquests poemes i aquests poemes musicats per Raimon acaben sent d'alguna manera una icona en els moviments universitaris antifranquistes. Per exemple, no em vull deixar de llegir un vers que diu: escolta, Sefarat, els homes no poden ser si no són lliures. Per tant, aquest doble enfonsament, aquest doble naufragi personal, individual i col·lectiu és perfectament identificable en la poesia d'Espriu i en la seva literatura en general. Potser en aquests moments de crisi greu que vivim ens podríem sentir identificats. I jo li vull preguntar a l'Itai, ja que s'han fet alguns vídeos
a Israel, arran de les protestes que hi ha hagut aquestes últimes setmanes, si hi ha si poden ser vigents els versos d'Espriu Sí. per al públic lector israelià. Vols dir si ara per les manifestacions a Israel la gent llegirà més poesia? Doncs malauradament no. Ja que ja fa dècades que la nostra societat s'ha fet molt cínica, saps? La concepció actual és que res que no comporti diners o no produeixi un ingrés no té dret a existir i implica una pèrdua de temps. En general, molt pocs llegeixen poesia. La poesia és com si existís sota terra o sota la superfície i es divulga especialment per blogs gairebé clandestins, coneguts només per aquells que s'hi interessen i tenen accés. Els únics poemes que hem pensat que podrien despertar una mica d'interès, i ho hem fet especialment per poder publicar aquesta edició del llibre, eren els poemes de protesta d'Espriu, com ara el poema "A vegades és necessari i forçós", que està inclòs en la Pell de Brau, si no m'equivoco. I què més? I tot això ho hem fet amb el moviment de protesta popular i manifestacions que hi ha ara per ara a Israel contra el president del govern actual, Benjamin Netanyahu. Però a part d'això, no és que a partir d'ara tots els aturats de resultes de la Covid es quedin a casa seva llegint la poesia d'Espriu, no. Doncs una pena. Bé, ja per anar acabant, seria superficial afirmar que la poesia d'Espriu únicament la podem situar en un context polític concret, perquè també una de les dificultats afegides en tot el procés de traducció és el fet que la poesia de Salvador Espriu acostuma també a tendir a allò metafísic, a la reflexió metafísica. Es qüestiona la vida, es qüestiona la mort, es qüestiona el sentit més transcendental de l'ésser humà. Ell, Salvador Espriu, va tenir o va haver de digerir algunes morts prematures. Ja de ben petit se li van morir 3 amics de l'infantesa prematurament i en una situació més o menys violenta, i sobretot diríem que mai no va superar la pèrdua del seu amic Bartomeu Rosselló Pòrcel, amb qui a través de la seva poesia ell estableix un diàleg permanent amb Rosselló Pòrcel. De fet, Salvador Espriu afirmava que un poeta veu de mirar, veu habitualment més endins i més enllà que els altres. I quan l'Itai va començar en tot aquest procés de traducció de poemes del Salvador Espriu, que és un procés que va durar, no sé, més de 2 anys, van passar algunes coses en la seva vida personal que crec que van fer que ell tingués una mirada diferent en aquests poemes que estava treballant i que estava traduint i que espero que ens puguis comentar. Sí, en certa mesura sí. Quan l'editor Rafael Weichert em va proposar el projecte, en aquella trobada amb la representant de l'Institut Ramon Llull, que he explicat abans, no m'imaginava l'efecte que podia tenir en la meva vida. Al cap d'uns 4 mesos
l'estat de salut de la meva parella es va agreujar i vam haver d'ingressar-lo a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Des d'aleshores, fins i tot quan li donaven l'alta, havia de tornar a ingressar cada 2 setmanes, més o menys. Durant aquell any, jo arribava a l'hospital pel matí, l'ajudava a comunicar-se amb l'equip mèdic, a dutxar-se, a anar al lavabo i servir-li el menjar. Al vespre me'n tornava a casa per descansar i en les 2 horetes de què disposava abans d'anar-me'n a dormir, traduïa un poema. Ja he dit que traduir poesia em relaxa. Em vaig posar la fita de traduir un poema diàriament, però clar, és una fita gairebé impossible de complir. Doncs invertia 2, 3, a vegades 4 dies per poema. Vale. Tampoc passa res, no? Al llarg de tot aquest temps, jo em preguntava de debò si la presència de tanta mort als textos que estava traduint tenia algun missatge que hagués d'interpretar. Quan ja feia un any que traduïa a mitjans de juny de 2018, vaig fer un recompte dels poemes traduïts i em vaig adonar que ja en tenia 180. L'Aviv, la meva parella, encara va poder ajudar-me a redactar la carta a l'editorial notificant-los que ja havia acabat la traducció. Però passat un mes o mes i mig, l'Aviv ja ens va deixar i jo no podia seguir treballant ni traduir poesia ni traduir res. Vaig necessitar un cert temps per adaptar-me a una realitat a la qual encara no estic totalment segur que m'hagi adaptat. Molt a poc torno a traduir i ara més literatura que documents oficials. La vida són 2 dies i prefereixo aprofitar-la fent coses que m'omplin de felicitat, de debò. Gràcies, Itai. I ara ens fa il·lusió acabar llegint un poema que està inclòs a l'antologia. Jo el llegiré primer en català i l'Itai llegirà la seva traducció. Sí, un moment. Us posaré la música, oi? Sí, Vale. a veure com surt. I ara la poso i em dieu si la sentiu bé. Un moment. Aquí. Vale. Jo sí. Començo. Preludi de la gota d'aigua. Chopin a Valldemossa. La repartien a trossos. El martiri ha d'adorar-nos. A totes bandes sóc estranger. Polsosos genets cavalquen per ertes llunyanies on guardem l'odi. Malalt, arribo aïllat dins un somni i mai no sé dormir-lo. Ombres de boira s'atancen a portar-me remor de vent als arços. הם פילחו ולהתרחב. הרי העינוי חייב להימשך בנו. זרותי ניכרת מכל עבר, פרשים מאובקים צועקים במרחבים נוקשים, בהם אנו נוצרים את השנאה. נגוע אני בא כנתון בתוך חלום, שאיני מצליח לישון אותו. הנה מסתערים ציללי הערפילים, וסתני כאישת רוח עוזה. Val, per part nostra,
Crec que ja ho hem dit tot. O quasi tot, quasi tot. Moltes gràcies, emocionant. Si algú té alguna pregunta, és el moment, perquè tenim poc temps, que haurem de tancar. Podeu escriure les preguntes al xat o, si voleu, enceneu el micròfon i les podeu dir si voleu, també. A veure si la sabem respondre, Hola, Anna. Sí. Aquest és un llibre fantàstic, el tinc a casa i m'ha agradat moltíssim i la presentació que heu fet està fantàstica també. El que té de bonic també aquest llibre és que és completament reversible. Ho pots començar per català o per hebreu i és d'aquests llibres que no cal saber ni català i hebreu alhora perquè és un llibre que funciona fantàsticament bé. La introducció que has fet, Marta, m'ha agradat molt perquè jo tot el que passa de 10 pàgines ja no m'ho miro, ho confesso. El pròleg, ja ho he dit, és un pròleg que no és un pròleg per especialistes, sinó que és un pròleg per a algú que no en té ni idea ni del Salvador Espriu, ni del context, ni de tot el que he comentat. És el que dic. No, si és que està fantàstic perquè té 9 pàgines i mig i sempre tens que quan obres un llibre vols arribar a la poesia i quan són aquests pròlegs tan llargs i dius, ai, mare meva, no sé si m'ho miraré o no m'ho miraré, però està fantàstic perquè per als israelians sobretot és que ho dius tot en molt poques paraules. I després crec que el que té l'Espriu, que per començar estaria molt content de tenir els seus poemes en hebreu, ja que s'estimava tant la Bíblia i la llengua hebrea. A mi m'ha emocionat sentir l'Itai en hebreu. Segurament a ell li hauria agradat sentir els seus poemes en hebreu, però fora d'això és un poeta, crec jo, que és de les poques vegades que he vist que el text hebreu és més llarg que el català. L'hebreu és una llengua molt austera, molt, com diu l'Amos Oz, és com una pedra, no li agrada l'expansió, no li agrada la subordinació, és de molt poques paraules, és molt sintètica. I aquí hi ha molts poemes que encara és més sintètic l'Espriu que la mateixa traducció. O gairebé el mateix, és dels pocs poetes que escriu versos de 2 i 3 paraules, molt sovint, i que l'Itai es resolt molt bé, que encara que tens raó, que moltes vegades ets un traductor que prefereixes que la llengua de destí funcioni i no que digui el mateix exacte, però el que m'ha agradat moltíssim és que el ritme del català és tan concís en Espriu, funciona molt bé en llengua hebrea, que és un dels problemes sempre quan tradueixes de l'hebreu i al revés, que l'hebreu és molt petit, és una llengua que no li agrada l'expansió, no li agrada, és molt austera, no? I és un problema quan tens poemes en vers llarg en les nostres llengües, ja que fas en hebreu i al revés. Sí, sobretot la dificultat que tenia l'Itai, que anàvem llegint els poemes i ens anàvem entenent i ens anàvem endinsant, a part del vocabulari, l'Itai és qui pot donar resposta, va ser sobretot la sintaxi, les estructures, la sintaxi. Va ser el principal problema per fer el pas a la traducció, no? El qui, el què, l'on, això l'Itai va ser un procés molt complex. Sí. Bé, és que veig que hi ha bastant interessats en comprar el llibre, no? Doncs qui està interessat doncs em pot enviar un mail o un WhatsApp i segons la quantitat d'interessats o bé demanem més exemplars d'Israel o bé, depèn, si hi ha molts, doncs fem un tiratge aquí a Espanya. De moment es pot, el preu del llibre
a les llibreries d'Israel, clar, on els preus són més cars encara, és 24 euros. Aquí hem decidit fer un petit descompte i vendre el llibre per 18 euros. Doncs... Us he posat l'email de l'Itairon, al xat, si el voleu. Sí. Tenim alguna pregunta més? Havia vist que algú... Jacint? No? Ja l'heu contestat, era això, eh? Clar, és veritat. Doncs... moltes gràcies, estan dient. No sé si teniu algun comentari. Jo, per part meva, de veritat, moltes gràcies, Marta, m'encanta. I Tai, moltíssimes gràcies per estar aquí. A vosaltres, per donar-nos l'oportunitat. Mira-la. Bueno, us estan donant les gràcies, suposo que ja ho veieu. Sí. Moltes gràcies a tots vosaltres. Poso aquí el meu correu. Aviam si es pot veure. Jo l'he enviat. Ah, sí? Sí, he enviat el correu itairon@telefonica.net. Correcte. I així tothom el té ja. Mira, ja l'acabes d'enviar. Vale. Doncs, si us sembla, tenim una altra sessió ara sobre l'Arnau Pons i la Paula Kufer, sobre el Walter Benjamin. Esteu tots convidadíssims.